Hola. Adri Pinta. Avui us explicaré aquest conte. Què és? I que es diu El Tempa Toixant Millor. I l'ha fet? I l'ha fet la Mary? La Mary Mutfield. Aquest va de mares i de fills que s'estimen molt. I m'agrada molt perquè és molt divertit i s'estimen molt. I a qui el recomanaries? A tota la classe. Per què? Perquè s'estimin.